Ja ha obert portes al Centre d'Art Contemporani la Sala de Vilanova l'exposició pòstuma dedicada al pintor vilanoví Brull Carreras. Home Natura és un repàs a la trajectòria professional desenvolupada al llarg dels anys per l'artista, que va aprofundir especialment en temes del paisatge i de la figura humana. Són el fil conductor d'aquesta exposició, en la confecció de la qual el mateix pintor va treballar. La mort, però, va sobrevindre a Brull Carreras enmig de la preparació de la seva mostra antològica, que s'inaugura tot just un mes després de la seva desaparició. La dualitat homo-natura és l'eix vertebral de la retrospectiva dedicada a Brull Carreras. És l'obra en què va treballar fins al darrer moment i és la manera en què Vilanova ret homenatge a un dels noms més notables que ha donat el món artístic del Garraf de la segona meitat del segle XX. Els freqüents viatges del pintor, nascut el 1943 a la capital del Garraf, van ajudar-lo a trobar una veritat universal que pot extrapolar-se a qualsevol paisatge i qualsevol col·lectiu humà. L'exposició s'organitza en dos retaules, el primer dedicat a l'homo, amb 15 quadres, i el segon a la natura, format per 18 peces més. S'inclouen 26 aquarel·les de natura i 10 dibuixos de l'homo. L'espai el complementen dues projeccions audiovisuals. És un artista compromès, que s'havia arrelat amb el territori, que havia tingut aquest deix internacional de marxar, de veure món, d'estar en interacció amb altres centres culturals importants. Per això en el catàleg hi ha noms com José Hierro, el poeta important, en Girano Miracle, que ha parlat d'ell, en Francesc Miralles. Hi ha una pleia de prohoms de la cultura catalana i del món de la crítica d'art molt important, no? En tot el recorregut s'hi percep l'art acordiònic del pintor, sempre amb les dues dimensions presents. Amb Homo Natura es tanca un cicle artístic i personal pel pintor Brull Carreras, que va dedicar els seus últims dies a enllestir aquesta darrera exposició. La mostra es complementarà amb un seguit d'activitats paral·leles que tenen per objectiu apropar l'obra i la figura de Brull Carreras al públic. Homo Natura s'exposa a la Sala de Vilanova fins al 5 de setembre.